Cuando yo agarre el tambor, tiran ahí y me agarro. Continúa, claro. Tot el món té el seu instrument? Vale, ara no te toca. Hem de tocar igual, tot el món. A veure, desfiles de xiquets, un poquet a la vostra dreta, un poquet, un poquet. Vale, està clar això? Ja té tant, pum, vale?